ens tocava organitzar aquesta Final Four, no? L'havien fet els altres tres rivals que acostumem, i s'ha tornat a donar el cas que som els mateixos des de que es va instaurar aquesta competició. I tot i que jo no defenso en absolut aquest playoff de 8 equips, no m'agrada, però és de dir, doncs, que els equips, que aquest any almenys la competició ha estat competitiva, ha estat molt competida, no? No és que tocava, és que ho teníeu que fer. Vull dir, és veritat que nosaltres busquem ara una manera de que això no sigui sempre els quatre que organitzin temes, però està clar que si el Polo, la Gara i el Club de Campo havien organitzat una Final Four, l'Atlètic tenia que organitzar una.